Més de 400 veïns i veïnes van participar el diumenge 1 d'octubre en la jornada Movem Alaquàs, Puja't a la bici, organitzada per l'Ajuntament per celebrar el Dia Mundial sense cotxes i conscienciar la ciutadania de la necessitat de reduir l'ús abusiu del cotxe i fer ús de transports públics o alternatius com la bicicleta. Xiquets, joves i adults participaren en la marxa cicloturista pel casc urbà en bicicleta, patí o monopatí, així com en les diferents activitats i tallers organitzats amb la col·laboració del Club Ciclista d'Alaquàs, el Club de Triatló Triculpelat, el Club de Patinatge Artístic Arabesco, el Consell de Xiques i Xiquetes i Movem, solucions sostenibles per la mobilitat urbana. Al llarg de la jornada hi va haver també un parc de seguretat vial i 2 sortejos, un patinet d'adult, cortesia de Movus i una bicicleta per part de Caixa Popular. Amb gran èxit de participació finalitzava un any més aquesta jornada amb la qual l'Ajuntament reforça el seu compromís i esforç per la mobilitat, la qualitat de vida de la ciutadania i la protecció del medi ambient.